Vale, jo em dic Toni Navarro i aquesta és la meva poni, Sufria, i fa 2 anys que estic amb ella. L'any passat ja vaig córrer el Campionat de Catalunya i el d'Espanya, i aquest any hem corregut els primers internacionals i m'he classificat pel Campionat d'Europa, i ara pues, estem aquí al Campionat de Catalunya, a veure què tal. Molt bé, i què et sembla la Cerdanya com a lloc Molt per bé, córrer? és un lloc que m'agrada molt. Sí que és veritat que el lloc on fèiem el d'Espanya era molt guai i era com el lloc on fèiem el d'Espanya, però pel de Catalunya sí que m'agrada molt i les instal·lacions estan superbé. Sí que és veritat que el cross encara no l'he vist, però bueno, amb l'obert que està tot, espero que segur que està molt bé. I bueno, també tinc ganes de veure el de Catalunya què tal i el d'Espanya també, a veure què tal aquí. Molt bé, i explica una mica la teva categoria. Bueno, el complet consisteix en doma, cross i salt. La doma és la primera prova on, bueno, has de, igual que la doma clàssica, has d'entrar al quadrilongo i fer una reprise i els jutges et puntuen, però no es puntua com a la doma clàssica, sinó que és la puntuació a l'inversa, o sigui, és els punts que et falten per arribar a tenir un 100, que és com la puntuació perfecta. I després el cross és una sèrie, bueno, és un recorregut que consta d'una sèrie de salts al mig del camp i s'ha d'intentar entrar en el temps òptim. Qui més s'apropi és com el que millor queda i a cada segon que et passis del temps òptim suma 0,4 punts i cada refús 20 punts i 3 són eliminació. I després el salt funciona igual que el salt en pista. Són un recorregut de salt d'obstacles i cada barra són 4 punts i 2 refusos són eliminació i un refús 4 punts. Super, i tu amb ella la categoria que fas, més o menys, què és el més complicat o què és el que més t'agrada? El que més m'agrada és el cross, no? Al final córrer i fer els salts així tot sobreseguit, però bueno, també m'agrada molt el salt, que és una mica més tècnic, i la doma abans no tant, però cada cop li estic agafant més el truc perquè m'agrada també com que es tranquil·litzi, saps? I sentir-la còmoda i tot. Super, molt bé, doncs veurem com et va aquest campionat. Moltes gràcies. Bueno, acabem de fer la prova de doma i bueno, molt bé, alguna tensió així una mica i algun exercici que no ens ha acabat de sortir bé, però molt content i molt content de com anem avançant i també que bueno, per lo difícil que és ella i per lo difícil que és muntar amb aquesta calor, la veritat molt content. I bueno, moltes ganes del cross de demà i ara a veure que recuperi bé i demà a donar-ho tot al cross. Molt bé, has vist el cross ja? No, encara no. Encara no? No, Pues a veure què s'espera. A veure, sí. Bueno, ara començaré a preparar, que és el dia del cross, i portaré protectors de cross que són diferents, protegeixen més i són lleugers i estan fets com especialment pel cross. També ramplons, que és pel que al terra d'herba es clavin tipus les potes i com no rellisqui a l'hora de saltar ni a l'hora de galopar. I, ui, s'han caigut tots, però bueno, van així posadets i jo tinc petits i grans, però bueno, hi ha de moltes mesures, hi ha molts tipus, hi ha quadrats i de tot. I això és per netejar el forat i això per enroscar-lo. Després, el meu equip va de rosa, aleshores porto samarreta rosa i un casquet a sobre del casc rosa, i els protectors són negres i el suadero és també negre, i és un suadero així com de cross, que és com té la forma com així com de cross, de salt. I després també porto el airbag, que és per com quan caus que peti, però el cross no pots anar només amb airbag, sinó que també has de portar un xaleco dur perquè si es cau el cavall amb tu, l'airbag no explotaria i aleshores així tens com una protecció sota de l'airbag. O sigui, l'airbag no és obligatori només el xaleco dur. I després també el portadorsals, que s'ha de portar per sobre de l'airbag i del xaleco, i porta't aquí el teu dorsal perquè els jutges et puguin identificar i et diguin puguin dir dorsal 108, obstáculo número 1, superado. Molt bé, i has vist el recorregut? El cross està molt bé, o sigui, el terra està molt xulo, la Cerdanya molt verd. Sí és que hi ha canvis de camp a camp que estan una mica així amb pedretes i tal, però bueno, cap problema. I els salts estan xulos.
Super, doncs ja et veurem allà corrent. Exacte, sí. Bueno, pues ahir vam fer el cross i va anar molt bé, vaig fer 0, que vol dir que no vaig tenir cap problema, ni d'oblidar-me el recorregut, ni desobediències, ni res. I també vaig entrenar el temps òptim, així que no vaig tenir paralitats per temps, i de moment pues, segueixo en la mateixa puntuació de la doma, i ara a veure el salt què tal, espero que molt bé. Hola, soc l'entrenadora del Toni i ha anat superbé aquest concurs. Veníem una mica també per practicar pel d'Espanya i la doma molt correcta, el cross molt bé, va muntar molt bé, va fer un 0 i avui el saltet molt bé. Hem tingut una mica al final una mica de lío amb les pistes i que hem quedat la poni una mica freda, però tot i així ho han salvat. I l'objectiu preparar el Campionat d'Espanya, que en principi bé, i després ja cap a l'europeu, que ja va agafar la classificació a Itàlia, i és a finals de juliol a Alemany. A veure què tal. Hola, em dic Berta Serra Mazuelos i ella és la Doli. Estem en aquest concurs fent ponis D. El primer dia farem l'equips i el segon dia farem la individual. Porto ja 5 anys muntant-la i aquest any és el nostre primer any de ponis. Un dels exercicis que més ens agrada són... ens acosta una mica, però ho acabarem fent el pas galop, galop pas, que a mi m'agrada. Després un altre exercici que també m'agrada són els apoyos. I un exercici que també ens surt molt bé i que jo me sento segura fent aquest exercici són les espatlles de dins. Som aquí en el Campionat de Catalunya i hem vingut amb un equip de 4 amazones, amb els seus ponis,
La Berta és la que competeix Ponis D, la que corre la categoria més gran. Ens va molt bé venir aquí per poder preparar el Campionat d'Espanya, perquè d'aquí un mes tenim el Campionat d'Espanya aquí mateix. Ella és el primer any que fa Ponis D i la prova de fer la prova important del Campionat d'Espanya. I la veritat és que cada dia la fa més bé. Veurem, a veure si logrem amb la Doli, perquè ella és una mica difícil a dins de la pista, és molt euga, és un cavall àrab, són cavalls molt dispersos, no són cavalls molt i molt centrats, i nosaltres a poc, a base d'entrenament, i estem intentant ensenyar a estar el més concentrada possible. Com t'ha anat? Pues avui hem sortit per primer cop a la nostra primer campionat de Catalunya Ponis i la veritat és que estic molt contenta. Els fallos que sempre fem a les proves, pues avui no els hem fet. Sí que hi ha hagut un moment que ens hem ficat, bueno, s'ha ficat una mica difícil, però m'he intentat no ficar dura, he intentat com respectar el seu espai i dir-li que no passava res, perquè hi ha hagut un moment que se'ns ha espantat també, però estic molt contenta perquè, o sigui, ha sigut un moment que s'ha com mig apretat però que no ha arribat a fer res, i pues, la veritat és que estic molt, molt, molt contenta i jo no m'esperava, o sigui, jo venia aquí amb la mentalitat de treure-la per poder fer el Campionat d'Espanya i pues, mentalitzar-la que havíem de fer això, i pues, jo sense esperar-m'ho, pues, en cap primeres estic supercontenta. Anem a sentar-lo una mica ben curta. Per entrar a la serpentina, així, Vale? Llavors ho deixes passar i ja està. Vale? Ben petit. Fica't a la cantonada. Fica't a la cantonada. Vale, ben recte, tio. Ben recte. Espagues a l'esquerra. Vale. No treguis la cama dreta. No treguis la cama dreta. No treguis la cama dreta. Sempre deu la dreta. Vale. Curva la mà, curva la dreta, curva recta, vale, curva, vale, molt bé, fem l'esquerra. Sea recta, Berta. Vale, aquí el tens una mica más incurvada, no està recta, l'otra, para la dreta. Vale. Nota la baixada, no, de la pista, ho notes tu? Con cuidado, Vale. Moltes fulletes, però us hem acabat molt bé tot. Tot molt cuidadós, molt... Vale? Sus de color, la serpentina de lo millor, pues anar tan petit i tan galopant petit perquè fa baixada, El galop mitjà serà una mica més, sí? I la línia central, doncs, és fer-ho tot. Allà l'X intenta parar-se, és normal. I l'últim canvi de 20% més és a la G, Va ser massa liar. És volta de 8... És que me volia parar i si deia que més endavant no faria un punt. Però no ha sigut... Ha faltat precisió. Llavors, la diagonal a mig molt maca, a l'últim trellar-lo més maco, i l'última parada, quan baixa la cara més encudat, perquè sempre posa la grup a la dreta. Sempre la cara aquí dalt. Bueno, la Berta
avui amb la Doli, ha fet la primera vegada la reprise individual de ponis, la mateixa reprise que fan a la FEI, al Campionat d'Europa, i la veritat és que molt bé, ho ha fet tot, ha complert, falta molta precisió, li falta fer-la moltes més vegades, treballar-la també més, però la veritat és que s'ha vist tot molt ordenat, que al final era això, perquè la Doli és un cavall àrab i és molt dispersa i és una eua que necessita sortir moltes vegades a pista per concentrar-se. I ha anat molt bé perquè, tot i la falta de precisió, l'eua ha estat tranquil·la, ha estat amb ella i no s'ha avançat, perquè és el que li sol passar habitualment. Llavors, no sé, ara dirà la nota. Jo espero que li donaran una bona nota, tot i molts errors, perquè pràcticament a cada exercici podia haver-hi una millora. Però és un superentrenament per poder intentar anar al Campionat d'Espanya i estar darrere dels que aniran a la selecció aquest any, que aquest és el projecte i el plan d'aquest any. ¿Vale? Hola, ell és Arcángel Ernesto. I tu com et dius? Jo em dic Cristina Otet i el que més m'agrada d'ell és que salta superbé I quina categoria feu? i faig C2, Molt bé. I això quants centímetres són? 95. Molt bé. I quant temps porteu junts? Fa un any i mig. Un any i mig que l'estàs muntant. Sí, I què tal us ha anat? molt bé. Sí? T'agrada molt córrer amb ell? Sí. Super. Doncs veurem com us va.